sóc. Un tros de terra, només. Una petita realitat entre tantes realitats que configuren el nostre planeta. Aquesta tarda em proposo anar a fons per descobrir la meva porció de responsabilitat en la no construcció del regne de Déu. Per les vegades que em mantinc erma, per les vegades que em sento àrida, sense vida, per les vegades que em reservo esperant el millor moment, per les vegades que no em deixo treballar, per les vegades que no m'esforço a fer créixer res i a donar fruit, per les vegades que no em mullo ni m'implico en res ni en ningú, per les vegades que la meva vida s'omple de males herbes, per les vegades que m'enterro en el meu jo. Demano perdó. Amb el gest de dur aquestes pancartes fins a l'altar, manifestem que s'ha acabat el temps de la inacció i de les excuses, que ha arribat l'hora de remengar-me i posar-me a treballar, de donar el 100%, de comprometre'm en fer realitat l'utopia d'un món on prevalguin la dignitat i els drets de les persones i de la natura que ens acull. Però jo sol no puc. Nodreix-me, pare. Dóna'm un cor de carn que m'apassioni, posant la meva vida al servei dels altres.